Hola, molt bona vesprada, què tal estan? Avui millora la mar després d'uns dies en el que el vent de llevant estava fent-se de notar i estava deixant la mar una miqueta picada. Posem un exemple de la localitat d'Alacant, on, com podem veure, hem tingut des de dissabte cap ací ones de fins a 1 metre, fins i tot superant més d'1 metre, fins i tot quasi 2 metres d'alçada d'onatge i també mar de fons, una situació que tendeix a estabilitzar-se en les pròximes hores, tot i que, atenció, perquè en què bufen les brises esta vesprada, podria alçar-se novament marejada i podríem veure encara alguna bandera groga o fins i tot roja en algunes platges de la comunitat. Això sí, els diem que aquesta situació tendeix a estabilitzar-se. Ahí tenim la localitat de Benicàssim, ahí veiem la situació del cel, amb intervals de núvols i clars, una temperatura de 28 graus i 58% d'humitat. Si ens anem cap a la comarca de la Safor per a fer una ullada cap a Gandia, trobem com lluïx el sol, tot i que hi ha una miqueta d'ambient enterbolit, una humitat del 55% i 29 graus en aquests moments. I per últim, si ens anem cap a Benidorm, també comprovem que tenim l'ambient enterbolit, però amb el sol fora, 29 graus de temperatura i 51% d'humitat. Durant la nit, el cel ha estat ras i les temperatures mínimes han sigut un pelet més baixes. Al litoral d'Alacant comprovem com aquestes temperatures oscil·laven entre els 20 i 21 graus que s'arribaven a marcar a Benidorm o a Xàbia. També a Tavernes de la Valldigna pujaven una miqueta aquestes temperatures amb aquest grau de més, tot i que esta nit han sigut unes temperatures més baixes per aquest cel que es quedava ras. Cap a l'interior, les temperatures que també han baixat un parell de graus i sobretot destaquem cap a l'interior Barraques i Vistabella amb 9 graus de mínima i 7. Cap al litoral de Castelló es quedaven al voltant dels 20 graus. Si mirem a les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovem com l'anticicló de les Açores s'estén a tot el sud d'Europa i, per tant, un cel lliure de núvols tant a la comunitat valenciana com a la resta del país. Unes temperatures que podrien fregar els 40 graus cap a l'interior i sud peninsular. Per tant, un dia de molta calor. Si mirem el mapa isobàric previst per a demà, comprovem com encara parlem del predomini de l'anticicló de les Açores i no podem més que dir que farà sol, calor, un ambient molt calmat i un oratge d'allò més estable. Per tant, per a la jornada d'avui, si els he dit que va fer bon oratge, només podem esperar sol, sol i més sol a tot el territori, això sí, amb unes temperatures que, contràriament a les mínimes que han baixat, aniran en augment, màximes que superaran els 30 graus cap a l'interior de València i també a l'interior d'Alacant. Bufarà el vent de llevant i atenció perquè al litoral d'Alacant encara podria alçar una miqueta de marejada. Demà tornarem a tindre un dia amb el predomini del sol, sobretot de matí, perquè de vesprada cap a l'interior nord, cap a les serres de Castelló, podria créixer algun núvol d'evolució en un principi sense conseqüències. Bufaran les brises a vora mar i les temperatures que encara podien pujar una miqueta més, sobretot es faria de notar aquesta pujada de les temperatures cap a l'interior de València i interior d'Alacant novament, amb unes màximes que ja podríem parlar de superar els 35 graus. Per als pròxims dies, dijous serà un dia novament de sol i de calor, amb alguns núvols d'evolució encara cap a les serres de Castelló i unes temperatures que continuaran anant en augment. Per als pròxims dies, divendres i dissabte, núvols d'evolució novament cap a l'interior i nord de la nostra geografia, fins i tot possibilitat d'alguna tronada cap allà més cap al nord. En la resta del territori lluirà el sol i pel que fa al vent, bufaran les brises i amb unes temperatures que divendres i dissabte baixaran lleugerament. Anem a contestar la pregunta a Facebook, la que ens fa Carmen Gozalves d'Aldaia i que vol saber quin és el millor dia per anar a esmorzar a Xàtiva, concretament quin és el dia que farà menys calor. La veritat és que quan parlem de Xàtiva és difícil i més en estiu perquè fa moltíssima calor, ja ho saps. El millor dia haguera sigut dilluns o dimarts, avui, però com que a aquestes hores m'imagino que ja és una miqueta tard per anar a esmorzar, ja et recomanem que siga de cara al cap de setmana, perquè fixa't, demà i després demà temperatures que van en augment, oscil·lant entre els 36 i 38 graus i el cap de setmana que farà calor, però serà una calor ja, com veus, molt més suportable. En qualsevol cas, que disfrutes de l'almorzar, no? Anem a acabar amb fotografies de les que hem rebut al nostre correu de l'oratge, que molts de vostès ens envien dia rere dia i nosaltres els estem d'allò més agraïts. Amb elles els anem a deixar i els desitgem que passen un molt bon dia. Adeu!
Ser yo la que te dé la noticia, pero tu padre me ha encargado el trámite.